Una mesura importantíssima per a aquesta organització i per posar-li una mica un treball conjunt a aquesta crisi ha sigut el comitè de crisi, un comitè diari, un comitè semipresencial, part de les persones aquí a Mercabarna, part de les persones a casa, per anar veient cada dia aquelles coses que han anat passant i que necessitaven de ser tractades. Aquest comitè de crisi ha comptat també amb un altre comitè, que és el dels gremis i associacions d'empreses d'aquí de Mercabarna, que juntament amb Mercabarna hem analitzat cadascuna de les coses que anaven passant i cadascuna de les coses que tenien la necessitat d'implementar. Primer de tot hem de tenir en compte que Mercabarna és un servei essencial, un servei crític. Per tant, les nostres activitats tenen que estar molt centrades en garantir l'abastiment d'alimentació a la ciutadania. I és per això que en aquest període de crisi hem tingut que fer algunes adaptacions necessàries per la pròpia condició de crisi. Algunes d'aquestes adaptacions han sigut presencials. Moltes de les activitats que fem nosaltres són sempre presencials. Hem d'estar als mercats, hem d'estar a les vigilàncies, hem de fer manteniment, i el que hem fet amb aquest aspecte presencial és fer dos equips alterns per tal de que si podia passar que hi hagués algun problema de contagi, tinguéssim a l'abast un equip suplementari que pogués deixar l'abastiment garantit. L'altra cosa és interior. Dintre de Mercabarna hi ha una 50ena d'empleats que estan treballant en teletreball. Hem fet totes les connexions des del Departament d'Informàtica per tal de poder fer aquest treball des de casa, serveis bàsicament administratius, jurídics, etc. I per últim hem tingut uns empleats que no són essencials, no tenen un treball presencial per fer i que estan a casa a disposició de l'entitat per qualsevol emergència, qualsevol substitució o qualsevol causa que faci que els necessitem. És treballar a distància. El teletreball s'ha instaurat, el teletreball ens està ensenyant, no ha sigut un tema previst, ha sigut un tema sobtat i per tant no s'ha pogut fer d'una manera programada. Això evidentment ens ha donat algunes dificultats a l'inici, però també ens ha posat una mica en marxa amb una nova situació de treball, que és aquest teletreball. Hem après que les reunions, la preparació, els temps dedicats al teletreball són molt vitals i molt importants i per tant també hem après a limitar o organitzar les coses d'una altra manera. Això ens ha donat una perspectiva que no només ha sigut bona per gestionar aquesta crisi, sinó que ens té de cara a el que serà la crisi segona, quan aquesta crisi acabi i el que ens trobem davant no sigui una continuació del que era. En aquest sentit, portem ja molts dies treballant en veure els objectius que teníem programats, com s'han de modificar, com alguns s'han de substituir, uns altres s'han de deixar, i apareixen nous objectius i nous reptes que venen derivats precisament del que aquesta crisi ens ha portat.